Hola, em dic Samira. Ara farem un dolç del nord del Marroc, es diu torrón del nord del Marroc. Ingredients el que necessitem: 500 grams de xocolata blanca, 250 grams de cacauets gran sin pell, 250 grams de galetes Maria. Necessitem una cullera de cafè soluble. Necessitem bolites i caramels. Ara comencem amb el primer pas. El primer pas, triturarem els cacauets bé. Ara tornem a triturar la segunda para tornar como crema de cacauet. Ara triturarem les galetes. També triturarem molt bé. Se queda pols, se queda pols. Ara fonem el xocolata blanca al bany Maria. Si volem, com us diu, afegim una miqueta d'oli. Afegim els cacauets a la xocolata. A la xocolata. I barregem bé, barregem bé. Ara barregem els cacauetes amb la xocolata fins que mescla les dues. Ara afegim el cafè. Ara afegim el cafè. Ara afegim les galetes mica a mica. Ara posem la massa amb motlla. Una mica. Sacsegem la safata per la massa agafa la forma del mollet. Ara posarem a la nevera 15 minuts. Ara traiem els dolços del mollet. Mollet. Sí, falta una mica. Sí. Com es diu? A poc, per no deixem resto. Això, el resultat de la recepta que fem avui.
Espero us agradiu. És la dolç típic del nord del Marroc i bon profit. Ja està.